vespre. Marco Asensio vos espera aquí a IB3 el dimarts 27 de desembre a les 10 del vespre. Un documental sobre la trajectòria exitosa del millor futbolista balear dels darrers anys actualment al Real Madrid. Recordeu, l'estrena del documental serà el dimarts 27 de desembre a les 10 del vespre. L'incipient carrera de Marco contrasta amb la notícia del dia a l'esport balear. Vicent Reinés es retira del ciclisme professional. Una prostatitis crònica l'ha obligat a deixar la bicicleta amb 35 anys. El de Deià, que tenia ofertes d'equips Pro Tour de primer nivell per continuar en actiu, diu adeu després de 14 anys competint al màxim nivell. Reinés ha format part dels grans equips del pilot internacional com el desaparegut Illes Balears, el High Road Columbia, el Lotto, o en la seva darrera etapa l'IAM Cycling Swiss. Un adeu que ja tenia decidit fa setmanes i que avui ha fet oficial davant la càmera d'IB3 Televisió. He decidit posar punt i final a la meva carrera deportiva i a partir d'aquí noves etapes, una nova etapa a la meva vida. Poc trist, però em sent molt content d'aconseguir 15 anys com a corredor professional i amb un dels millors equips sempre del món. Senzillament se'n va la vida i arriba... La meva dona, doncs, em van xerrar i van dir que m'havia plantejat la retirada i realment pensar un poc en una altra cosa, no? Com un cabdell que el vent desfila i fina... Vaig tenir la prostatitis a l'altre espai, m'ho vaig retirar i aquí ja vaig perdre la meva moral. I som actors que voltes, espectadors que voltes, senzillament i com si res. La vida ens dona i pren paper. Sempre havia pensat, abans de retirar-me, aconseguir un pòdium en una gran clàssica. Després, una altra cosa que no he aconseguit, i sempre ha estat una mica a final de temporada, el meu objectiu era guanyar l'etapa a l'Alta Espanya. Serenament quan ve l'onada acaba... Vaig començar aquí a idear la meva carrera deportiva, gràcies un poc a en Xesqui, en Joan Orrac i en Xesqui, dos germans. El primer gran equip que vaig formar part i que van tenir tant bons records i tant d'això va ser en Illes Balears, Van Esto, el primer 2004, que van fitxar en Tauler, en Colom, en Joan i jo. Van ser un any que va ser preciós, anava sempre a roda d'ells i vaig aprendre moltíssim. Després, els altres anys, sí que en Greipel ha estat un companyero i és un bon amic meu, que són gent que se te queden per tota la vida, que són els teus amics, no? I potser en el deixar-se vèncer comença... Que estic orgullós del que he aconseguit, estic orgullós de com tot m'ha anat. No, no ho canviaria. Me quedaria... El ciclisme que sé ara, ara mateix que me retir, doncs ho hauria sabut fa 10 anys, no?